Durant 3 dies es duran a terme feines de poda dels ficus del carrer Bartomeu Rosselló que fins i tot impedien veure els fanals del mateix carrer. Un pla de xoc de neteja i envelliment que comença amb aquesta avinguda però que s'estendrà a tot el municipi. En moment tenim tancat, diguem, un mes. Nosaltres treballem dalt un plan amb els tècnics i anem fent actuacions. Les següents seran González Abarca i aquella zona de per allà. Final d'Isidoro Macavich, paral·lela, serà el següent lloc que farem. A partir de dimecres també actuarà una màquina de vapor d'aigua a alta pressió amb reactius nous per netejar les voreres. Serà una màquina que estirà en proves, però la nostra intenció i la nostra voluntat és poder oferir i tenir dins el servei de neteja aquest nou sistema per tenir uns carrers en condicions i uns carrers nets. Un pla de xoc que els ciutadans esperen amb ganes perquè asseguren que la ciutat està molt bruta. Árbol siempre necesita, porque árbol también va a suciar mucho. A veces tengo problemas, yo mismo a veces paseando digo, madre mía, ¿cómo puedo pasear? Moltes fulles, moltes caques de ca i ses ceres brutes. Yo creo que necesita limpiar todo de Ibiza. Yo estuve aquí muchos años y cada año peor. Cuando va a San Antonio o Santa Eulalia, por lo menos el paseo está limpio, pero está fatal Ibiza. Está lleno de botellas, de, no sé, basura y no sé, pero muy mal. Actuacions de neteja i envelliment que van començar l'1 de juliol i que no pararan, asseguren, fins que el municipi estigui ben net.